Cusco, a 27 de maig de 1938. Angeleta, molt apreciada esposa. Doncs al prendre la ploma serveix per dir-te que des de Calaf et vaig escriure una carta i després et vaig escriure una altra des de l'altre poble, que es diu Montroig. I ara t'escric des d'aquest poble que es diu el Cusco. Doncs fins ara no hem fet altra cosa que córrer país i pobles. Però no pensis en mi, que jo estic bé. Angeleta, no t'admiris d'aquesta carta perquè està feta a pedaços, doncs t'escric estones. A veure si m'escrius aviat. I si heu rebut notícies de mon germà Joan, que estic ansiós d'ell, perquè hi ha molt d'enrenou al front. Jo estic bé. De ranxo donen poc, però nosaltres, jo i el Joan de Cal Polvorer, mengem plegats a dispesa en una casa que li diuen Casa Pau Camats, aquí, al Cuscó.